Gent, què tal? Com esteu? Pilota a l'aire, benvinguts a la 21a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Aprofitant que aquest dijous, demà dijous és Sant Jordi, el dia del llibre i de la rosa, serà per desgràcia un Sant Jordi, això sí, atípic. No el podrem gaudir i celebrar com tots haguéssim volgut, però de totes maneres us volem recomanar tot un seguit de llibres que giren, òbviament, al voltant d'una pilota de bàsquet. Tots aquests llibres i d'altres els podeu adquirir per internet o físicament a les diferents llibreries. Esperem que pugui ser ben aviat quan passem pàgina a aquest confinament. Per cert, que tinc per aquí diferents llibres, Cómo aprender y jugar fácil al baloncesto del gran Jordi Bonareu, aquí el teniu, i també de Pau Gasol, Sota la cistella, Aprendre de l'èxit i del fracàs. El llibre de Pau Gasol, estaria bé algun dia d'aquests fer algun sorteig entre tots vosaltres per regalar-los, així que deixeu-nos un comentari, a veure què us sembla la idea. Avui, però, ens volem centrar en un llibre realment molt especial, un llibre que acaba de sortir del forn, un llibre pels petits a la casa, de fet, un llibre escrit pel jugador del Montbus Obradoiro, David Navarro, es titula El somni de Liam. I nosaltres el que podem fer és saludar ara aquí al Bàsquet al Dia el seu autor, el David Navarro. Hola, David, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Hola, què tal? Molt bé. Com va la vida? Bueno, anem fent, anem tirant com podem. Molt bé. No pares per això, no? Ets un cul inquiet, no? Com diuen, perquè entre els estudis i ara el llibre sempre tens alguna idea al cap, no? Sí, això sí que és veritat, Sobretot els últims anys. Doncs, sí, tinc moltes idees. Al final, estant al dia a dia et vas donant compte que falten coses o que alguna pot ser interessant. I, bueno, sempre es queda a la meva memòria o, si fa falta, m'apunto alguna llibreteta i hi ha moltes coses que m'agrada fer, sí. Escolta, el llibre, quan fa que ha sortit? Farà, doncs, el divendres, penso. És a dir, que està calentet, no? Com aquí diu, acaba de sortir del forn, no? Sí, ben calentet. Què tal això de tenir un llibre teu? No? Com és aquesta sensació de... Encara no l'has tocat per això, no? Encara no el tens físicament, el llibre. No, m'hauria d'arribar ben aviat. L'espero que m'arribi en breu, però jo no l'he pogut tocar encara. Però, bueno, he viscut una mica ja l'experiència, no? Perquè he vist tota la gent, molta gent que l'ha comprat i que sí que ja el té, i em fa molta il·lusió. La veritat que és una cosa diferent, però, bueno, sobretot ara per Sant Jordi, que es regalen molts llibres i que sé que als nens els hi agrada i tots els que siguin aficionats al bàsquet, doncs jo crec que també els hi agradarà i és una cosa que fa especial il·lusió. S'està venent molt bé, dius? Força bé, estic molt content. La veritat que no m'ho esperava. També suposo que coincidint una mica amb com està tot plegat, amb el confinament, doncs a les xarxes socials hi ha bastant de moviment i se li ha pogut donar bona publicitat i espero que arribi a la màxima gent possible. Saps que a la vida diuen que s'han de fer 3 coses. Com a mínim s'han de fer 3 coses. Escriure el llibre, que ja el tens, tenir un fill, que en tens 3, i no sé si has plantat o no un arbre. Doncs sí que m'han fet molt aquesta pregunta últimament,
No soc gens original, aleshores. No. La veritat és que... Un segon, ara tinc el meu fill per aquí, o sigui, ara pot ser ara és. La veritat és que jo crec que quan anava a l'escola sí que va haver una vegada fer una excursió justament per això, per plantar un arbre. El tinc pendent, m'han fet recordar ara perquè... Pot ser perquè jo també em vaig plantar un. Ara que ho Oi? dius, jo també ho recordo. Jo Sí també que ho es feia recordo, això, es feia molt. Sí, A part, també la ho meva recordo. escola era molt de cuidar la natura i fer coses d'aquestes i sí que ho recordo. Però tot i així és una cosa que, bueno, per assegurar-me em plantaré alguna altra. Molt bé. Escolta, com neix la idea? Quin dia et ve la idea al cap de... Escolta, he d'escriure un llibre. I un llibre per nens. Bueno, la idea va començar, recordo, a Andorra, quan estava encara jugant a Andorra, que el meu fill gran llavors tenia 2 o 3 anys, començàvem a llegir-li contes a la nit i bueno, ja estava avorrit dels que sempre li llegíem i volia explicar-li algun de bàsquet o d'esport, no? Perquè li agradava molt i no el trobava. I llavors vaig pensar, carai, és estrany que no n'hagin fet cap de bàsquet per nens d'aquesta edat, no? De molt petits, entre 3 i 7, 8 anys. I bueno, va quedar allà. I llavors la idea estava allà apuntada al meu cap fins que, bueno, aquest any m'he decidit. O sigui, vaig dir... ja vaig tenir una mica com volia que fos la idea del conte i després doncs, he sigut buscar un il·lustrador i buscar un editorial i tirar endavant. T'ha portat molt de temps o no? Bueno, a veure, són estones, has d'anar gastant temps, tampoc és allò un estrès molt gran, però bueno, has d'estar pendent. Al final vaig tenir clar l'il·lustrador, llavors li vaig passar la història i una mica el que volia en cada pàgina i estant en contacte, ella m'anava enviant el que tal, però bueno, tenia he coincidit tant a l'editorial com a l'il·lustrador, que tenien experiència i també ells sabien més que jo de tot això. El somni de Liam, explica'ns primer qui és el Liam. Bueno, el Liam és un nen de, no sé, tindrà uns 8-10 anys, on l'apassiona el bàsquet, li agrada molt, està tot el dia pensant en la pilota, en trobar cistelles pel carrer, per tot arreu, i bueno, i juga un equip, a l'equip del seu poble, on bueno, no juga massa perquè ell és primet i baixet i l'entrenador no el fa jugar i bueno, ell està trist perquè li agradaria jugar, però en cap moment bueno, perd la il·lusió i segueix entrenant i segueix somiant que algun dia arribarà a ser professional com els jugadors que li agraden a veure i, bueno, i al final, després de tot l'esforç, pues, li arriba una recompensa. No t'explicaré quina és, però bueno, No. vull donar a entendre que a base de treballar i de creure en els teus somnis, de voler aconseguir-ho, pues, moltes vegades sí que es fan realitat. No sé si imagino que és una mica... Pot ser la teva història una miqueta, no? El somni que imagino que tu tindries de petit, també, no? Sí, pot ser. A veure, de fet, li he posat samarreta verda de l'Esparreguera, on jo jugava amb el número 15, vull dir, sí que hi ha una mica de similitud, i a part, bueno, jo també he tingut una carrera difícil on per arribar a l'ACB m'ha costat molts anys i he hagut de passar per totes les categories, hi ha hagut moments difícils on, bueno, no m'he rendit i he seguit treballant i seguint creient que podia aconseguir el meu somni d'arribar a jugar a l'ACB. El nom de Liam, també la història és guapa, no? El per què s'ha escollit aquest nom? Sí, és curiosa. Liam havia de ser el meu tercer fill, que ara es diu André, i ja ho teníem quasi fet, que ho teníem parlat amb la meva dona, que ens agradava, no? El que passa que André havia de néixer a finals de novembre, a principis de desembre, i, bueno, quan estàvem encara molt abans, al maig així, la meva dona em va dir, bueno, sisplau, que si naixia el 28 de novembre, que li poguessin posar el nom d'André en honor al seu avi, que havia nascut el mateix dia i era una persona especial per ella, no? Llavors jo vaig acceptar, és un nom que també m'agradava, i també, a part, ho veia complicat que pogués passar, no? Però justament aquell dia tenia una cita al ginecòleg i li van dir que estava dilatada i que era el dia que havia de néixer. I es va quedar el nom d'André perquè, bueno, soc una persona de paraula i ho havíem decidit així. Molt bé. Doncs el somni del Liam, que és, imagino, doncs, dedicar-se al món del bàsquet, veurem, no?, com acaba la història. Qui vulgui, doncs, que compri el llibre i que ho descobreixi per ell mateix. David, imagina't que un dels teus fills et diu que vol ser jugador de bàsquet o que el seu somni és ser jugador de bàsquet. T'agradaria o no? Què li diries o què li recomanaries? Sí, és complicat, ho he pensat molt, això. La veritat que és una cosa que m'interessa molt, saber com els pares poden
estar a prop dels fills i ajudar-los en una cosa sense sobrepassar-los ni sobremotivar-los, com pot ser un problema que hi ha avui en dia amb els pares i els fills que es dediquen a l'esport, no? Per tant, jo primer de tot vull que faci alguna cosa que li agradi molt. De fet, al meu fill li agrada més el futbol que el bàsquet. Tampoc el vull, saps? Si és el que li agrada, intento que també jugui bàsquet, que hi havia un dia que decideixi, però ara mateix li agrada més el futbol, no? I la meva idea és que disfruti, i si en algun moment li puc aconsellar, li puc dir alguna cosa, li dic, no? Però al moment que veig que es pot atabalar o que li senta malament, doncs paro. És una mica saber conèixer el fill i saber fins a quin punt el pots ajudar o el pots arribar a molestar o a pressionar, no? Llavors, és una mica el que he après llegint i el que he vist, que és el més correcte a fer. Hi haurà nens que acceptaran molt bé que els diguis coses i altres potser no ho volen. Llavors és saber conèixer el teu fill i saber el que vol. Tu que coneixes el bàsquet per dins, no? Que molta gent no el coneix, el dia a dia, tot el que... la part bona i potser la part no tan bona, de ser professional del bàsquet. T'agradaria o no que algun dels tres tirés pel bàsquet? Sí, em faria il·lusió. A veure, està clar. Després de tot el que he viscut jo, doncs jo crec que el podria ajudar en moltes coses, ja no només a nivell d'entrenaments, que si pogués estar amb ell i treballar coses tècniques, doncs em faria molta il·lusió poder passar estones amb ell, amb això, i veure com millora. El podries representar perquè crec que tens una empresa de representació també dels jugadors, no? Sí, és un altre projecte que tinc en mans. No m'agrada massa el món de gent, ni jo ser agent, però m'agrada la part aquesta, com estàvem comentant, d'estar a prop del jugador i poder-lo aconsellar i prendre decisions amb l'ajuda d'algú que ha viscut tot això, no? Al final, a mi també m'hagués agradat en molts moments on tenia dubtes o veia que era molt complicat, doncs tenir algú que hagués viscut això i m'hagués aconsellat. Això és molt llarg, segueix treballant, doncs tenir el que et pot ajudar en tots aquests aspectes és una part que m'agrada molt i ho intentaré fer amb els meus fills i també ho intentaré fer més endavant, si puc, amb aquesta agència, amb tots els jugadors que puguem tenir. David, en quin moment dels teus inicis, o no tants inicis, però et dones compte que dius m'hi vull dedicar, o penses o creus, dius, sé que això serà la meva professió? És difícil, el moment, perquè me'n recordo, Manresa, quan jo sortia de la cantera del Manresa, vaig estar 2 anys a EVA, jo jugava bé, però tot i així, entrenàvem al primer equip i tal, però en aquell moment encara no era conscient, jo crec. I llavors em van cedir a Melilla, vaig anar a Santiago, ja era professional, però... És que tu has estat a Olesa, Melilla, Santiago de Compostela, Manresa, Vigo, La Rioja, Sant Josep, Girona, València, Menorca, Valladolid, Andorra i Obradoiro. Sí, molts equips. Sí, sobretot al principi. Clar, si arribes al primer nivell és més fàcil quedar-te a un equip, les coses són més estables, però a categories de sota, al final, és complicat, perquè o jugues molt bé, també vols donar un pas més endavant, que és el que em passava a mi, o hi ha temporades molt dolentes i has de tirar enrere, quan vaig tenir l'opció d'arribar a primer equip a Manresa. És difícil, no sé, és qüestió de treballar i de confiar una mica com explica el conte. Doncs el compte que la gent el pot adquirir, no? Es pot adquirir ja per internet. Suposo que també a qualsevol llibreria la gent s'hi va, trobarà el llibre, no? Sí, en teoria aquesta setmana ja hauria d'estar a moltes llibreries. No sé si estan obertes totes, hi ha moltes que no, perquè pel tema que estem, però també es pot comprar per internet, sobretot a la pàgina de l'editorial, Excellence Editorial, o si no, hauria d'estar a Amazon. Amazon està el llibre, el que passa que ara mateix encara no està disponible, espero que sigui aquesta tarda o demà. I després a totes les llibreries on s'acostin, les distribuïdores són les que s'encarregaran d'estar al màxim llocs possible. Hi haurà un segon llibre? Ja veurem. La veritat que per la resposta que està tenint aquest m'estan venint ganes i també m'estan venint idees. No sé, el conte passa tota la història amb el Liam sent petit, estava pensant de fer alguna quan ja creix i ell ja és diferent, no? I té altres tipus de problemes. Tinc idees al cap que ja veurem. Home, estaria bé seguir la trajectòria del Liam, no? Sí. Amb diferents llibres fins que arribi a la NBA o no sé. Podria ser, no? No sé on. Ja veurem. Idees en tinc, però de moment ara disfrutant el que està passant amb aquest primer, estic molt content, molt il·lusionat de que molts nens puguin disfrutar-lo, que els estigui agradant i és una nova experiència per mi. Si m'agrada, seguirem.
Molt bé. Et pregunto pels temes merament esportius perquè acabeu contracte el 30 de juny, però imagino que el contracte ja se us ha acabat. O com està la situació vostra, perquè l'Obradoiro no està entre els 12 equips que disputaran, si s'acaba disputant aquesta fase final de l'ACB, tot i que heu acabat amb les mateixes victòries que el 12è, que és la Penya. Sí, la veritat que, bueno, acabat el contracte no està perquè, bueno, és a dir, no jugarem més, acabar la temporada, però el contracte en teoria hauria de seguir vigent fins al dia 30 de juny, perquè, o quan es acabi la competició als altres equips. És a dir, nosaltres no tenim cap culpa que no hagi pogut jugar més. Al final, és que és el que dius, també estem dotzents com està la penya, que sí que entra a jugar, i veurem com acaba tot. Ara ens havíem fet un ERTE, doncs veurem a partir d'ara si han arribat a algun acord i com queden les nostres condicions. Però, bueno, una mica pendents. El que està clar és que el bàsquet ja s'ha acabat, ara estarem molt temps parats i, bueno, a veure com va tot aquest tema i de cara a la temporada que ve doncs veurem què passa. Suposo que us hagués agradat jugar, no? Si s'acaba jugant aquesta lligueta que ha creat ara l'ACB, no? Sí, a veure, sobretot, jo ho deia, era una situació complicada ara tornar a reunir l'equip i posar-se en forma i tot, però, bueno, sabent que gairebé serà un premi i havíem aconseguit la salvació i era quasi lluitar per al títol fent una competició que podia ser divertida, doncs sí que ens hagués fet també il·lusió, no? Sobretot viure una nova experiència, encara que fos sense públic i diferent, però, bueno, hagués estat bé. Bueno, no ha pogut ser. Al final, bueno, ha acabat com ha acabat, hem mantingut la categoria, si hem de treure coses positives i l'any que ve ja veurem. Seguiràs jugant? Et veus jugant la propera temporada? Ja ho veurem. En principi, bueno, tinc un opcional aquí a Santiago, a veure si es compleix i després ja decidiré ara mateix valoro no l'opinió, sinó de tota la família i, bueno, veig complicat marxar d'aquí si no segueixo jugant aquí. Si no seguissis o quan no segueixis, per idees no serà, no? Perquè, com deia, molt inquiet, però no sé amb què somia David Navarro quan deixi el bàsquet. Sí, t'explicava una mica abans. A veure, el que crec que em faria més feliç, sobretot, tinc una cosa bastant clara, que és que m'agradaria seguir tenint bastant temps lliure, és a dir, passar-lo amb la meva família, no temps lliure, sinó poder seguir disfrutant de la meva família, és a dir, trobar alguna feina que em permeti això, no? És a dir, que pugui seguir disfrutant dels meus fills, inclús millor, no? Que tingui els caps de setmana lliure, potser, i puguin a veure el meu fill si té algun partit, o la meva filla si fa qualsevol competició. I, bueno, ja et comentava, una cosa que em fa molta il·lusió i crec que podria ser bo és aquest tema de ser una mica mentor de jugadors, no? Juntament amb l'agència que puc tenir, intentar ajudar-los a tenir la millor carrera possible i aconsellar-los en el que sigui falta. Jo crec que és una cosa És a dir, que t'agradaria seguir vinculat d'alguna manera a l'esport o al bàsquet, en aquest cas, no? En aquesta manera sí. He pensat ser entrenador, que és una cosa que m'agrada també, però ho he descartat perquè no vull seguir amb aquest... La gent es pensa, entenc que ens vegi com una feina molt bona i tal, però si el seu estrès de cada cap de setmana tenir un partit important o no vols fer bé, no tens cap de setmana lliure, tens sempre al cos una tensió dintre, i una mica això sí que voldria descansar almenys uns anys, relaxar-me una mica en aquest sentit i bueno, seguir vinculat al bàsquet però d'una altra manera. Molt bé. Doncs dijous, Sant Jordi, has tret el llibre en el millor moment, el somni de Liam, pels petits de la casa, la gent que vulgui doncs, que el pot comprar, ja sigui per internet o... Bueno, desplaçar-se avui dia és complicat, pel confinament, però vaja, que per internet es pot comprar. Està en 3 idiomes, oi? Està en català, en gallec i en castellà. Sí, correcte. Sí, tenia una cosa que tenia bastant clara, sobretot perquè, bueno, soc català, després perquè vivim a Espanya i estic a Galícia, on, bueno, és una altra llengua que m'agrada respectar. Molt bé. Acabo. Com portes el confinament? O com el porteu? Tots bé? Imagino que sí, no? Bueno, no sé si estàs escoltant alguns crits per aquí baix. Sí, alguna cosa sona de fons. Vull dir, imagina't, és a dir, ja hi ha un moment que fotin el que vulguin, saps? Tampoc els hi pots dir massa perquè també t'has de posar a la seva situació i, bueno, has de mantenir la calma i la paciència perquè hi ha moments que són complicats, però, bueno, dintre el que cap tenim sort que estem a una casa gran, tenim una mica de jardí i, bueno, quan ja és massa, doncs, prendre una mica l'aire, que també va bé. És a dir, que no t'avorreixes, eh? No, avorrits no. O sigui, aquí jo crec que hi ha 2 tipus de persones, els que no saben què
que fuma ara amb tant de temps lliure i els que van més aviat estressats perquè tot el que s'ha juntat, els nens a casa o que puguin estar treballant, els que fan teletreball i tenen nens, jo crec que és complicat, però bueno, dintre el que acabi et dic que estic bastant bé. Molt bé, acabo. Ara sí. David, esperem que tot això passi, no? El més aviat possible, aquest confinament, que aquesta pandèmia, aquest virus, es trobi un remei, una solució pel bé de tothom. No sé, com creus que sortirem d'aquesta? Bueno, sí, esperem que sortim l'abans possible, però encara seguint una mica les notícies es veu una mica lluny, no? Perquè jo crec que el que ens traurà aviat és un medicament o una vacuna i, bueno, encara no veig que diguin res amb això i porta el seu temps, per tant, amb paciència, anar seguint el que ens deixin fer a poc i a veure si anem tornant a la normalitat a poc, però encara en quedarà per uns dies. Molt bé. Doncs David Navarro, jugador del Montbus Obradoiro, gràcies per atendre'ns la videotrucada del bàsquet al dia, que el somni de l'IAM sigui un èxit, perquè ja ho està sent, pel ritme de venda, pel que ens estàs explicant, i res, que godeixis de la família, sobretot. Molt bé, igualment, moltíssimes gràcies. I en aquest bàsquet al dia encara podem escoltar coses realment interessants que ha explicat Àlex Abrines en una videotrucada amb la plantilla del cadet B blaugrana amb Víctor Sada. Abrines, sobretot, escolteu bé perquè es desfà en elogis i agraïments cap al Barça per com l'han tractat en el seu retorn al Palau Blaugrana. Muy contento, el club obviamente me trató de 10 desde el primer momento, de hecho desde el momento que salí de la NBA pues ya se preocupaban por mí por lo personal antes que lo profesional y por eso pues estoy eternamente agradecido y bueno, la vuelta al club pues era mi primera opción cuando decidí pues volver a intentarlo. El Barcelona era mi primera opción, obviamente ya había estado aquí, conocía el club, a algunos jugadores de los que estaban jugando, que había coincidido con ellos y era el sitio donde estar. No podía estar en otro sitio más cómodo que aquí y al final, bueno, fue lo que me hizo tomar la decisión de volver aquí e intentar pues traer los mismos títulos que trajo tu segundo entrenador. Fue difícil, obviamente. Pasaba de estar jugando en un club que conocía desde que era muy pequeño, con mi padre que estaba de entrenador, mi madre la secretaria, mis amigos de toda la vida del colegio, a algo desconocido, ¿no? Tenía un poco de miedo, obviamente, de ir allí, de ver cómo encajaba, de si sería lo suficientemente bueno para el equipo. Pero bueno, creo que pasados los días, un par de semanas que estuve mal, obviamente porque al final echas de menos a la familia y a los amigos, creo que bueno, hay jugadores de allí como Pepe Pozas, que está en el Obradoiro ahora, también estaba Miki Cervera por entonces, Luis Conde, que tuvo que dejar el baloncesto. Bueno, son jugadores que me ayudaron mucho en esa primera etapa, que son amigos que todavía hablo con ellos y bueno, me hicieron ver que Málaga no estaba tan mal, ¿no? Que podía tener amigos allí, bueno, que me lo hicieron todo más ameno y bueno, y sobre todo en el tema del baloncesto pues me ayudaron muchísimo, ¿no? A moverme en la ciudad, en el club, conocer más gente y ayudarme en esos primeros días, semanas que yo era completamente nuevo. Cogí detalles, ¿no? de los jugadores, sobre todo de mi posición. Sí que me fijaba más en Navarro, obviamente, porque bueno, era un referente desde que era pequeño y bueno, ahora que tenía la oportunidad de jugar, pues tenía la oportunidad de aprender lo máximo posible de él, ¿no? Y simplemente el hecho de estar entrenando y defendiéndole, pues al final en ataque, por ejemplo, intentabas imitarle. En defensa a lo mejor no tanto, porque bueno, Juan Carlos no era un gran defensor, pero bueno, teníamos a Víctor Sada que me ayudaba en ese aspecto. Bueno, paciencia, sobretot. No creguis que potser seran tot roses, no? D'arribar i triomfar, no? Jo crec que has de treballar molt, òbviament és complicat, però bueno, crec que aquí tens un molt bon grup que tots et poden ajudar i estan tots per tu, no? Perquè siguis millor jugador. I això, paciència, el teu moment arribarà. Intenta millorar dia a dia i segur que triomfaràs.
I recordeu aquesta jugada, aquesta genialitat, aquesta brutalitat de Neno Dimitrijevic en un Peña-Barça d'aquesta temporada? En Kanter de momento y el rebote va a ser defensivo. Dimitrijevic mira a sus lados. Morgan a un costado. Por... ¡Oh! ¡Neno! Madre mía. Dimitrijevic, menudo traje. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! Las manos a la cabeza de todos, empezando por el propio Kanter. No, espectacular. Mira. Madre. Mirad Kanter. No nos lo creíamos. Neno, tiempo muerto en el Olímpic. De fet, la jugada, com no podia ser d'altra manera, es convertiria en la número 1 de la jornada del cap de setmana de finals de desembre de 2019. Doncs Neno Dimitrijevic, base de la Penya, recorda així aquella jugada. Bueno, era una transición y sabía que, bueno, mi pivot Hunter está corriendo detrás mío y he visto esta jugada el Chris Paul haciéndola mucho, desde pequeño, pero no la he hecho nunca. Bueno, la he entrenado algún verano así en broma, pero no la he hecho nunca ni en un entreno ni nada. Y estaba en una transición, era la situación perfecta y dice, ¿por qué no? ¿Sabes? Y me salió perfecto y, bueno, todos contentos. Me vino a la cabeza cuando pasé medio campo. Cuando me giré atrás sabía que es buena situación porque yo creo que el defensor pensaba que voy a pasar y era la situación perfecta para ese engaño. NBA, sí que he visto muchos jugadores haciendo eso. Europa, pues no recuerdo a nadie. Bueno, perdimos este partido, así que después del partido el ambiente no estaba bastante bien, pero el día siguiente o 2 días después sí todos dijeron, tú vaya jugada. I encara dir-vos que el futur de l'Aleport continua sense definir-se. De fet, aquest dijous tenim ja nova reunió, veurem si definitiva. Per avui ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa, com sempre, esperem els vostres likes i, sobretot, i el més important, no oblideu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.